L'èxit de La Mosca, assetjament a les aules de Gemma Pasqual, és a hores d'ara un fet innegable. Un clar exemple d'això és que l'autora, de la mà de Perifèric Edicions, continua visitant institut per institut en busca de les preguntes i els dubtes dels alumnes que han disfrutat de debò amb la lectura d'aquesta novel·la juvenil. Aquesta vegada ha estat el torn d'Elies Porsons d'Aielo de Malferit, els qui han tingut l'oportunitat de conèixer i xerrar amb l'autora. Que pateix un xic que cursa primer de batxillerat. A causa dels continus maltractes recorreix al suïcidi. Davant d'aquesta situació es veuen involucrades una sèrie d'agressors que es perseguirà el seu sentiment de culpabilitat. És un llibre en què la protagonista és una de les agressores i permet veure aquesta situació des del seu punt de vista. Això m'ha paregut poc convencional i interessant. Aquest llibre m'agrada molt per la manera d'expressar els sentiments dels personatges després de tot el que s'ha passat i com es mantenen units i tranquils. M'agrada molt la seva manera d'escriure i els temes sobre els quals tracta, ja que em preocupen perquè són molt freqüents entre els joves del nostre edat. El recomanem personalment més o menys de la nostra edat perquè és un tema d'adolescència que no deixa ningú indiferent. Llegir aquesta novel·la m'ha servit per a posar-me en la pell del mar i recapacitar que una persona que s'ofresca aquest tipus d'assetjament, encara que per a l'agressor sols siguin bromes, pot arribar a prendre greus decisions, com en aquest cas del suïcidi. M'agradaria que Gemma Pasqual escriviera un llibre sobre les drogues perquè és un tema d'adolescència molt comú per a nosaltres. M'agradaria que el pròxim llibre que escrivirà Gemma Pasqual tractarà de les desaparicions de les joves, un tema d'actualitat.